L'estiu de l'any passat, el PDeCAT nomenava de manera oficial a Marta Madrenas com a alcaldable per a les eleccions del 2019 a Girona. Ara, però, aquesta elecció pot situar-se en un nou escenari, ja que en una entrevista aquest matí a la xarxa, la mateixa Madrenas proposa una nova fórmula que aglutini més espectre republicà. Jo seria de les que a Girona apostaria per uns Junts per Girona i buscar una llista transversal en què hi hagin encara més ideologies i més sensibilitats i que poguéssim acudir d'aquesta forma en les eleccions municipals i després a dintre ja hi haurien tots els moviments doncs, de trobar doncs, els consensos per gestionar la ciutat. Pel que fa a la situació a Catalunya, Madrenas torna a desmentir la possibilitat que sigui ella el pla D per a la presidència, però sí que veu necessari tornar a passar per un referèndum pactat amb l'Estat. Entenc que sí, que hem de tornar a passar per un referèndum pactat, establint les condicions i també les condicions del després, en cas de que sí, en cas de que no, doncs en cas de que no està clar, en cas de que sí, doncs quines serien les... els terminis i les condicions d'aquest traspàs, no? Confia que la setmana que ve hi hagi president o presidenta i que es constitueixi govern aviat. En aquest sentit, Madrenas veuria bé restituir els consellers empresonats o a l'exili per visualitzar tota la legitimitat d'aquestes persones. Si se suspenen, que sigui l'Estat espanyol que assumeixi que a través d'una altra il·legalitat més, no només no està fent el que es va dir des de la ONU de que s'havia de respectar tots els drets polítics i civils d'aquestes persones, que els atenen intactes, doncs que no només no s'està fent cap cas de les, no és una recomanació, sinó que és d'obligat compliment de la resolució de la ONU, sinó que encara es rebla el clau i encara se'ls hi complica més aquesta situació. Pel que fa a la reunió amb Enric Millo convocada pel 24 de maig, sosté que es farà el consistori que en cap cas suposa reprendre relacions institucionals. Ho atribueix a ganes de postureig del delegat del govern espanyol.